El Partit Demòcrata ha presentat una moció pel compliment de l'ordenança d'ocupació de l'espai públic a les carpes i terrasses dels bars de la ciutat. Els demòcrates denuncien que aquesta normativa s'incompleix de manera generalitzada. Hi ha carpes que estan trencades, que estan molt brutes i per tant aquí hi ha un element d'higiene i sobretot un element també estètic que cal cuidar. Ens trobem amb moltes taules i cadires apilades, a vegades fins i tot lligades amb cadenats als arbres tant de dia com de nit. Això també l'ordenança no ho permet. L'ordenança també el que busca és que hi hagi una harmonització en els espais i que per tant si hi ha diferents establiments doncs tots tinguin els mateixos tipus de taules, els mateixos tipus de cadira, etc. No? Per tant, el que demanem és que això es compleixi. Creiem que és un element que millora l'espai públic, que millora la qualitat de la ciutat en general i això és en benefici no només dels restauradors sinó també del conjunt de la ciutat i la imatge que projecta. Segons el PDeCAT, hi ha un excés de taules en diverses terrasses perquè l'Ajuntament no té actualitzades les acreditacions que regulen el nombre de taules que pot tenir cada restaurant. Així ens trobem, i així ho hem comentat amb el gremi d'hostalers de Rubí, que les acreditacions d'utilització de la via pública encara no estan actualitzades i per tant tenen en tràmit aquelles del 2017. Per tant, els restauradors en realitat no tenen una acreditació d'aquest any que acrediti exactament quin és el nombre de taules que han demanat i la taxa que han pagat. Els propis gremi ens han comentat que des de fa 4 anys, com a mínim, que no hi ha ningú, de part de l'Ajuntament, ni zeladors ni policia, que vingui a controlar el compliment d'aquesta ordenança. I per tant això perjudica aquell que fa les coses ben fetes i en canvi no penalitza en absolut aquell que s'aprofita de l'espai públic que és de tots i que per tant s'ha de respectar. A més de demanar que es compleixi l'ordenança, els demòcrates fan una proposta per assolir una harmonització i una millora qualitativa d'alguns espais concrets de la ciutat. Les terrasses d'aquí a Doctor Guardiet o les terrasses de Plaça Catalunya, que dona la casualitat que coincideixen més d'una terrassa al costat de l'altra. Llavors la nostra proposta és iniciar una prova pilot en qualsevol d'aquestes dues ubicacions per harmonitzar i aconseguir que totes les terrasses facin una sola peça. És a dir, que totes les terrasses tinguin els mateixos toldos, les mateixes cadires i fins i tot afegir algun punt extra com podrien ser elements lumínics com làmperes decoratives o els separadors entre terrassa i terrassa que poden ser uns testos o uns separadors de fusta i així unificar la imatge de les terrasses que estan unes al costat de l'altres. Amb aquesta moció, el PDeCAT pretén que el govern faci un control més eficaç del compliment de la normativa, per tal de premiar aquells establiments que respecten les ordenances i així evitar l'ús intensiu i poc respectuós de l'espai públic per part d'alguns restaurants.